i van poder aconseguir repartir 14.000 tablets amb connexió a internet per a les persones amb major vulnerabilitat, per als xiquets i les xiquetes que tenien major necessitat i que estaven més desconnectats del seu centre educatiu, seguint uns criteris claríssims, criteris d'índex socioeconòmic i cultural per a tots els centres, per als xiquets i les xiquetes que tenien aquesta necessitat. Però 14.000 tablets, tot i que són més de les que tots els altres comunitats han repartit, tot i que són més, mai són prou. I efectivament jo mateix ho vaig dir en la meva compareixença que estàvem treballant per intentar ampliar-la, perquè no era suficient amb la situació que teníem i per aquesta quantitat de gent que viu en aquesta situació de vulnerabilitat. Per això avui estic en disposició de poder-li transmetre que aquest treball que vaig dir que anàvem a fer l'estem fent, i no només l'estem fent, sinó que anem a fer una modificació pressupostària per a transferir vora 4 milions d'euros a la Direcció General de Tecnologies de la Informació per a poder comprar 15.000 tauletes més. És a dir, que els xiquets i les xiquetes valencians tindran 29.000 tauletes a la seva disposició, que seran moltíssimes més que la resta del conjunt de l'Estat, però que serviran sobretot per a evitar aquesta desconnexió, per a evitar aquesta bretxa digital que pateixen les persones més vulnerables. I també, i esperem, que servisquen per a que arriben al conjunt dels centres públics i també d'aquests xiquets més vulnerables en centres concertats, que puguen de veritat poder tindre accés a aquesta educació en peu d'igualtat i que s'acabi amb aquesta desigualtat que tenen d'inici, que tenen per raó d'origen, per raó d'estar en una família més vulnerable que la resta. No pot ser que això continuï passant, i precisament per això seguim avançant, i seran 29.000, 15.000 més a setembre que estaran a disposició dels nostres xiquets i xiquetes. Gràcies. Gràcies, senyoria.